Bona nit. Avui parlem de com Espanya, de com l'Estat incompleix fins i tot la paraula quan es tracta de casos relacionats amb agressions i quan els catalans som agredits per la ultradreta espanyola. La passada diada, un nodrit grup d'ultradretans va atacar literalment la seu de la Generalitat a Madrid, al Centre Cultural Blanquerna, on s'hi celebrava pacíficament els actes institucionals de celebració a Madrid de l'11 de setembre. El ministre de l'Interior, Jorge Fernández Díaz, va qualificar en aquell moment les agressions de violentes i covardes, va defensar l'eficàcia policial i va assegurar que s'aplicaria tot el pes de la llei amb aquells que recorren a la violència. Tanmateix, no va estar-se de dir de passada que a Madrid aplicaven una política dura en contra dels violents, cosa que Catalunya va dir nosaltres no fem. Textualment, però, va dir: aquests actes només mereixen la resposta que reserva per a aquestes accions el Codi Penal i el conjunt de l'ordenament jurídic. Les declaracions, però, han quedat en un no-res. Què ha fet Espanya amb els assaltants del Blanquerna? Els ha empresonat? Els ha perseguit? No. La mateixa estructura de l'Estat, que va prometre protegir els catalans d'atacs com aquells, permet als agressors, fins a 7, presentar-se aquest cop a les eleccions europees en dues candidatures. La primera, Democràcia Nacional, de qui podem veure en un il·lustratiu exemple propagandístic, i l'altra, un grup anomenat l'Espanya en Marxa, que agrupa la flor i nata de la ultradreta, la Falange, Alianza Nacional i el Movimiento Católico Espanyol. Es veu que el criteri a l'hora de legalitzar formacions polítiques no és el mateix el que ells diuen todo el territorio nacional, ni és igual per a tothom. En un cas com aquest, convé recordar la frase del polític comunista espanyol José Díaz de Ramos, quan deia: tots els oradors que han parlat abans que jo han dit el feixisme no passarà. I jo us dic que aquesta frase només té sentit quan es prenen totes les mesures necessàries per lluitar contra el feixisme. Bona nit.